Montblanc és el paradís pictòric de Palau-ferrer i per això estem molt contents que el Museu Comarcal de la Conca de Barberà hagi inaugurat aquest espai dedicat a l'artista i més ara que som a les portes del centenari. Tenim una sala dedicada al que serien artistes ja del segle XX, relacionats amb la Conca i sobretot amb Montblanc. Dins el ventall d'artistes i al fons del museu no teníem cap obra de Palau-ferrer i ara, gràcies a la cessió que ens ha fet la família Marco Palau, tindrem exposades a partir d'ara a la sala d'art dues obres del pintor montblanquí que aniran acompanyades de 3 obres més que ens ha cedit l'Ajuntament de Montblanc. Penso que és una sala d'art que realment és una joia que tenim a Montblanc i que jo convido a tots els montblanquins, a tots els habitants de la Conca de Barberà, a tots els catalans i a tothom en general que la vingui a veure i que la gaudeixi, perquè és un tresor que de vegades resta amagat.